La veritat és que tu has tingut una vida plena d'emocions i també de moments més tristos, d'alguna manera, no? Sí. Quines són les coses que t'agrada recordar del teu passat? Home, mira, jo, anem a veure, sempre penso... El passat existeix, vull dir, el passat no el podem omitir o a vegades pretendre oblidar. El passat existeix i ens amarca perquè el futur és producte del que hem viscut. Vull dir, llavors el passat està ahí. Jo puc dir que he tingut vivències molt bones i vivències també amargues. Tot, diguéssim, forma la personalitat. Ara, clar, hi ha coses que, evidentment, no les podia haver evitat. Possiblement les podia haver evitat, jo què sé, per una societat més tolerant, una societat millor, però, bueno, a mi me va tocar viure unes circumstàncies, llavors, clar, són aquestes les que m'han fet a mi mateixa. Llavors, clar, vull dir, coses positives, coses negatives, què és el que m'agradaria recordar, què és el que no m'agradaria recordar, és difícil. Claro. Jo l'únic que puc dir és que sí recordo la meva mare, que és la persona, per mi, més meravellosa del món que va existir, i el més cru que va ser és que se'm va morir. La meva mare va morir amb 44 anys, quan jo era una total adolescent, i això sí me va marcar totalment la meva vida. Més que res en el món ha marcat la meva vida, perquè de passar a ser una criatura vaig tindre que veure una realitat crua, dura i a vegades absurda. Llavors, això sí que és el que més m'ha arribat a marcar a mi la meva vida, la mort de la meva mare, amb una edat en la que jo era un adolescent. Això sí que me va fer molt de mal, i a vegades, després dels anys, que estem parlant poder de quasi 30 anys enrere, encara ho recordo com algo molt present. El que sí veritablement m'ha marcat la meva vida ha sigut això. El que més, a vegades, penso que són pures anècdotes, no? Al costat del dolor que jo vaig arribar a sentir, i sento que a vegades. Has parlat del passat. Quin és el present de Manuela Trasobares? Pues el present de Manuela Trasobares actualment és d'una persona que treballa moltíssim, que s'aixeca d'hora, que es posa un mono de treball, que se'n va al seu taller, que segueix la feina que ha deixat el dia abans, amb els seus projectes d'escultura, amb els seus projectes de pintura, amb els seus projectes de fallers, amb els seus projectes d'escenografia, en fi, amb tots els projectes que tinc que realitzar amb les meves exposicions. Llavors és una persona que s'aixeca d'hora, que està treballant en un taller, posant-se una música de fondo per relaxar-se, concentrant-se amb els colors, amb les formes que tinc que modelar, amb les classes que tinc que donar, amb posar, diguéssim, passió amb les classes per estimular la gent que els estic ensenyant. Bé, també ensajant les peces que tinc que cantar. Per exemple, quan he acabat el taller, vaig al meu piano, repasso les peces que tinc que ensejar, o bé ensajo com algun tenor amb el que tinc que fer eventualment un concert, o preparant una obra, en fi. Llavors, és la d'una persona que treballa moltíssim, que atén les peticions que li demanen professionalment, que tinc que veure també la meva parella, que tinc que mimar la meva parella i estimar-la, i llavors també, diguéssim, treballar la relació. I, en fi, és la d'una persona que considero normal i corrent, que viu el dia a dia d'un poble, estimant a la gent que té al seu costat, estimant a la seva família, els seus nebots, i bé, i treballant, honradament. Bueno, aquesta setmana, aquest diumenge concretament, al diari El Mundo, s'ha publicat un article on s'anuncia la teua candidatura com a cap de llista del partit polític Acció Republicana Democràtica Espanyola a la població de Geldo. Molt bé, sí. A què se deu aquesta entrada de ple en el món de la política? Quines són les teues propostes com a alternativa a l'alcaldia? Sí, jo m'he presentat a la candidatura una mica perquè he estat estimulada pel propi poble en el que vic, perquè com han vist una sèrie d'iniciatives que jo he tingut a Segorb, que està al costat, i han vist que jo he tingut iniciatives culturals, en definitiva se n'han adonat que bé, que tinc ganes de fer coses per mi i per als altres. Jo sempre he tingut inquietuds socials, sempre. I sempre he considerat que els verdaders ciutadans són els que, no els veritables ciutadans, sinó que tots hem de tindre un compromís social, perquè fer política no és res tampoc extraordinari. Fer política simplement, és organitzar-te tu i organitzar una mica el teu mig. Llavors, tot en definitiva, encara que no vulguem, estem fent política. Claro. Vull dir, política és organització de la teva polis, o de la teva vida, o de la teva... Sempre ens organitzem d'alguna manera o d'una altra.
a vegades negativament o a vegades positivament, però sempre estem fent política. Llavors, considero que és lògic i considero que és el meu deure responsabilitzar-me dels deures i de les obligacions que tinc al meu mig. Llavors, fer política és necessari i considero que no pots estar al marge de l'organització d'on tu estàs visquent, ja sigui el teu poble, la teva ciutat, la teva nació, el teu país, en fi. Has de lluitar per les justícies, per les injustícies, per el que tens que veritablement s'ha de fer, el que no s'ha de fer. En definitiva, crec molt amb el civisme, llavors també amb la teva interrelació amb els altres. Llavors s'ha de lluitar per tots aquests vincles i s'ha de lluitar perquè hi hagi una qualitat de vida. I això ho fa la política. Bé, se m'ha invitat a que formés part d'aquesta candidatura i jo he considerat que estic en el moment adequat, de maduresa, per poder-ho realitzar. I sí, m'ha ve molt de gust, a part que les tendències, el Partit Republicà sempre jo he tingut tendències republicanes, considero que és el model del segle XXI. Molt bé. Considero que la monarquia és algo ja absurd en aquests moments, és algo que no... Considero que és un adorno molt car, que s'ha de mantindre, i llavors crec que aquestes fórmules ja estan en un passat que bé, que per recordar està molt bé, però per seguir mantinguent és ridícul. Crec molt en que lògicament el cap d'un estat no ha d'estar determinat per una herència o per una senyal divina que marqui que aquest senyor ha de ser l'hereu de tot un estat. No, jo considero que el poble, que tothom tenim el dret de poder arribar a ser aquest cap, perquè amb el treball, amb l'esforç, amb el poder de la ment, amb el poder de la convicció, amb la justícia per bandera, perquè no qualsevol pot arribar a ser i dirigir un estat i portar-ho bé. Clar. Manuela, a més d'una excel·lent artista, és una transexual lluitadora i des de l'inici de la seva trajectòria s'ha mostrat compromesa amb el canvi cap a la igualtat i la tolerància. Manuela, quina creus que és la decadència més important que té aquesta societat? Una cosa, jo vull aclarar el següent. Mira, jo no m'agrada dir transsexual, jo sóc una dona. En primer lloc perquè transsexual, no, és que és important, perquè transsexual és la persona que vol fer un canvi de sexe. Jo fa 30 anys vaig fer un canvi de sexe, imagina't. Jo pràcticament les 3/4 parts de la meva vida ha sigut el d'una dona. Una quarta part de la meva vida vaig ser un nen que va passar a ser una dona. Em sembla una crueltat molt gran, no per part teva, sinó per part, diguéssim, de les nomenclatures, que a mi se'n dir que jo sóc una transsexual. No, jo no sóc una transsexual, jo sóc una dona. Fa 30 anys que sóc una dona. I crec jo que per una cosa que està tan remotament amb el meu passat, vull dir, no és lògic ni és just que a mi se me digui transsexual. Transsexual és la persona que vol fer un canvi de sexe. Jo no vaig fer un canvi de sexe per ser transsexual, vaig fer un canvi de sexe per ser una dona. Tu eres una dona i jo dono fe. Digue'm? I jo dono fe. Gràcies, moltes gràcies. No, és que és així, vull dir, no n'hi ha una altra. Vull dir, jo vaig fer un esforç molt gran, quasi vaig perdre la vida, vaig estar 3 mesos molt malament perquè vaig fer un canvi de sexe molt joveneta, excessivament jove. Vull dir, de passar a ser una persona d'estar en un hospital hospitalitzada, molt malalteta, quasi vaig tenir que aprendre una altra vegada a caminar. Vull dir, m'ho vaig passar molt malament, vaig perdre molta sang, possiblement vaig viure quasi com va ser com un miracle, perquè amb la quantitat de sang que vaig perdre, no sé ni com vaig poder-me sortir d'aquella, no? I després de tot això, de l'esforç que vaig fer, després de les necessitats que vaig passar més tard, perquè lògicament vaig tenir que defensar-me la vida, estava molt sola, i després vaig tenir que pagar els estudis, me vaig tenir que preparar, perquè tot això vaig fer-ho també per la memòria de la meva mare, perquè jo volia deixar constància de mi, d'algú de mi, més endavant. I llavors, ha sigut una vida de molta lluita i que aquest canvi va ser per mi una cosa anecdòtica al costat de totes les coses que jo he arribat a fer i a lluitar. No sé si m'explico. Sí, estic parlant, fixa't tu, de molts anys.